Canal 9, Canal 9 una altra volta preparat per oferir-los un important partit, el que van a disputar Uruguai i Brasil a l'estadi Centenario de Montevideo. Dos seleccions que se ho juguen avui pràcticament el tot per el tot, dos seleccions que ja saben el que és guanyar campionats del món. Uruguai ho ha fet en dos voltes, Brasil ho ha fet en tres ocasions, i d'ahí que l'atenció estiga centrada en aquest encontre, on van a jugar ni més ni menys que aquestes dos interessantíssimes seleccions del món i que tenen molt difícil estar als Estats Units l'any que ve. Precisament les dues militen en el grup B, un grup que encapçala Bolívia d'una manera sorprenent. Bolívia està entrenada per l'espanyol Javier Azcárraga Gorta, i d'una manera molt sorprenent encapçala Bolívia este grup B amb 6 punts i 10 positius, mentre que Ecuador està en 4 punts i 5 positius en segon lloc. I després també Brasil i Uruguai continuen en la classificació amb 3 punts, Brasil amb 2 positius, Uruguai amb un negatiu. D'ahí que el partit d'avui siga importantíssim per el futur d'aquestes seleccions. La selecció que perga avui ho tindrà difícil la classificació, i a més la selecció con la brasileira que ja té una espada, l'espasa de Damocles, l'entrenador Parreira, perquè de perdre avui Brasil seria fulminantment cessat per la Confederació Brasileña de Futbol. També Uruguai té els seus problemes perquè el cessador Luis Covillas no volia comptar amb els homes que juguen fora, com són Rubén Sosa, Francescoli, Saralegui, Fonseca, Aguilera, són jugadors que juguen sobretot a Itàlia. Salazar, el jugador de l'Albacete, que avui no juga perquè està lesionat, sí que era assiduo d'aquestes alineacions de Covillas, però últimament ha tingut que recurrir a totes les seues figures per a intentar fer algo amb aquesta sèrie de classificacions, de partits classificatoris, i avui s'aventura una confrontació espectacular entre aquestes dues seleccions. L'entrenador Carlos Alberto Parreira ja l'ha escalfat el partit abans de que este jugara, mentre que Covillas tindrà que oferir el millor del seu repertori, almenys el seu equip, davant uns espectadors que no omplin, com han pogut vostès comprovar a l'inici del partit, no omplin este estadi de Centenario de Montevideo. Juan Branco va a traure una falta per a la selecció brasileira. Llança Branco, baló arrere, no ha pogut fer el que volia el jugador de Brasil, i per tant el fora de banda que trau Jorginho. A revolcón el jugador brasilés, avui pot ser la guerra, miren vostès quan deixen la cama, ja han espent, així ja de tot, així avui val pràcticament tot, i finalment Ricardo Rocha que s'ha fet en la pilota. Canvia per a Marcio Santos, Uruguai va per totes almenys en estos minuts inicials, Branco de nou, ahí està Bebeto intentant endur-se la pilota, no ho aconsegueix, clava la cama Mauro Silva, està Branco també lluitant per la posició de l'esfèric, Rocha que rebutja de cap i xula l'àrbitre, argentí, falta, protesta Ricardo Rocha, diu l'àrbitre que l'ha agafat, està la falta amb rapidesa, atenció ruïsosa per aquella banda, i de moment salva el compromís la selecció d'Argentina. Rubén Sosa, he dit Ruiz, no és Rubén Sosa, a més com Fonseca també està amb l'alineació, una alineació d'Uruguai que no tenim massa clara i que de moment no podem donar massa significats jugadors d'aquesta selecció. Ahí tenim Fonseca, això sí, coneguts els jugadors, alguns d'ells, sembla que estarà Fonseca amb el número 9, falta i la guerra ja pot començar a l'estadi Centenario. Ahí veuen vostès l'embolí de jugadors, Rai que fica pau, la entrada de Ricardo Rocha, per terra un jugador uruguaià, 0-0 amb el marcador, 5 minuts aproximadament de la primera part, i Canal 9 que està oferint-los este partit de classificació dins del grup B.
Els han jugat ja partits interessants també. I una jugada més d'aquest encontre, Uruguai-Brasil, el Bolívia-Equador. Un Bolívia-Equador també interessant, per això de que si Bolívia guanya a Equador, precisament la segona en la classificació, Bolívia s'estacaria i la lluita estaria per banda d'Uruguai-Brasil i Equador per a buscar la segona plaça, que també dona opció a estar als Estats Units a l'any 1994, concretament l'any que ve. Quan ja s'arreglen les coses al terreny de xoc, que llança la falta, fora. Fora de la porteria que defensa Farel. De la selecció de Brasil pràcticament els tenim a tots controlats. És que juguen avui. De una alineació que s'havia donat, no està Cafú ni està Müller. Juga Eli Belton, Rai, Careca, Dunga, Bebeto, Branco, Mauro Silva, Marcio Santos, Ricardo Rocha, Jorginho i Tafarel. Aquests són els homes des de l'extrem esquerre fins a la porteria. Una manera molt especial de donar una alineació pràcticament treta des de la mateixa transmissió, sense papers de cap classe. Quan t'ha rebutjat Dunga de cap, i el baló finalment ha jugat Jorginho, no ha anat a ningú dels seus companys. El baló per a Ricardo Rocha, semblava que demanava falta, no passa res. I el Mauro Silva juga des de darrere, llança baló endavant, intenta fer-se bé, i ahí estan els homes davanters de Brasil, i de moment no han aconseguit encara controlar el baló. Ara sí, baló al cercle central, canvia Eliberto, Ciño, que substituït per Eli Belton el dia d'avui, també ha donat Ciño a l'alineació. I finalment és Eli Belton. Quan contraataca ja a Uruguai, la defensa de Brasil que talla Ricardo Rocha, molt actiu en aquests minuts inicials, encara com Ricardo Rocha ha esbarat en l'herba, perquè semblava que anava a intentar l'ajuste de contes personal amb l'home d'Uruguai. Quan ha llançat Jorginho, no controla Dunga. Ara sí, torna a controlar Jorginho, a la dreta Rai, arriba Rai, toca baló per a Jorginho, i Jorginho d'un contrari, el segon no, i Uruguai a l'atac. I la falta comença per el jugador del Deportivo de la Coruña, Mauro Silva. A este dorsal número 7 d'Uruguai. Baló per Eli Belton, la cama en alt, es queixa el jugador de Brasil, l'àrbitre diu que continua el xoc, així no passa res. Posició bona, no hi ha fora de xoc, atenció a la centrada, punt de penal, Rocha que talla de cap i baixa a replegar la pilota Branco. Juga allà Dunga per a Brasil, Dunga llarga la pilota, controla Rai, autopassada de Rai. S'endú la pilota amb el Pit, tres homes d'Uruguai al costat de Rai, a terra no passa res, i el defensa Sanguinetti és el que ha rebutjat. Juga de nou Uruguai per el centre, ha tallat de Rocha, actiu, com hem dit al començar per la transmissió. Jorginho per la dreta, atenció a Brasil. De nou baló per a Jorginho, busca posició de centrada, centrada de Jorginho, i rebutja la defensa. Ahí estan Sánchez i també Kanakis. Quan t'ha tocat la pilota Francescoli, hi ha un fora de banda que afavoreix Brasil. Branco endarrerint Marcio Santos, es deixa per a Ricardo Rocha. Continua Ricardo Rocha. Jorginho ha rebut el baló de Rai. Rai que el demana de nou per la dreta. Ha rebut molt bé la passada de Jorginho. La centrada al primer pal. Ahí no hi ha ningú que remate. I Dunga que clava la cama. Toca Rubén Sosa. Corre Rubén Sosa. Baló endarrerit ara per a intentar controlar els homes de Uruguai. Juga Ostolaza. Avançant el baló a l'àrea de Tafarel, i el porter de Brasil que es fa amb el baló.
Tafarel en la mà, a jugar per a Branco, este deixa per a Eliberton, Eliberton, Bebeto, Branco, de nou Bebeto, i hi ha un fora de banda. La favorita selecció que vist de groc i blau, la selecció de Brasil. Partit interessant per la festa o per el drama, segons es veja des del qui guanya o el que perga. Este partit d'avui jugat així al centenari de Montevideo, Brasil l'atac, atenció, podia vindre la rematada de cap, estaven ahí atents al que passava i de moment no passa molt. Passa que juga Uruguai a l'atac. Brasil es tanca bé ja en el centre. Havia dit Carlos Alberto Parreira que anava a clavar a tres davanternes com eren Müller, Careca i Bebeto. Però no estan, atenció, quin túnel. Balón en la frontal de l'àrea, arriba Tardunga. I el baló de nou per a començar la jugada per part d'Uruguai. A la frontal de l'àrea, la pilota rebutjada per Marcio Santos i Ricardo Rocha, pràcticament a la limón, Rai Jorginho. Volia picar per a que tornar el baló al capità Rai i ja o fora de banda o mans. Quan es veu aquesta avioneta que du alguna publicitat o algun crit d'ànim a la selecció d'Uruguai, encara que els jugadors crec que no se van entendre en mirant què és el que passa per el cel. Estava contant-los que Carlos Alberto Parreira havia dit que jugarien Bebeto, Careca i Müller i sembla que només estan que Bebeto i Careca. Baló a la frontal de l'àrea, intentava arribar els homes d'atac d'Uruguai quan juguen per la dreta, baló llarg que es va centrar al punt de penal i el rebuig de Brasil. Ahí tenim Rubén Sosa molt endarrerit, jugant precisament per Héctor Morán. Baló fora de banda. El xoc molt embolicat al centre del camp. I l'àrbitre que està indicant als jugadors on tenen que deixar el baló per a fer el llançament. Atenció al llançament de la falta, toca la defensa de Brasil, Marcio Santos, i primer córner que traurà Uruguai. De moment, Uruguai és la selecció que més està acostant-se a la porteria de Tafarel, encara sense perill. El porter Siboldi ni s'ha enterat de que el partit està jugant-se. Hi ha una rematada porteria, tropeça amb el cos d'un jugador de Brasil, no sé si és Ricardo Rocha, Marcio Santos, 1-2. Crec que Ricardo Rocha està queixó d'homes del futbol italià, està ben fals de forma física, fals d'entrenament, això s'ha notat en els primers partits i bonic que sé què passa a la resta d'encontres que encara té que jugar Uruguai. De moment dominant la situació en el terreny de xoc, encara que no la porteria, havien 4 homes ja per davant de la defensa brasileña quan juga Brasil. Branco no arriba a la pilota, Rubén Sosa, perquè abans que Rubén Sosa va arribar el porter Tafarel. Ahí està Rubén Sosa dient a l'àrbitre que què passa amb el llançament de porteria. Finalment xula falta l'àrbitre, que no és altre que el senyor Baba d'Argentina, Ángel Juan Baba. Llançament de Tafarel. No es fan la pilota els homes de davant de Brasil. Ara toca Rai, està Müller per ahí buscant el baló, torna de cap, bota Müller, tampoc s'entera. Finalment baló a terra per a que el controli Bebeto. Bebeto i Müller, els homes d'atac, canvia Bebeto,
Atenció, que el baló havia quedat mort i podia haver arribat als peus de Müller. No ha sigut així. I finalment el xoc continua amb esquís d'un públic que no ompli el centenari de Montevideo. I des d'on estem oferint-lo així a Canal 9, este important partit de classificació per a la Copa del Món dels Estats Units 1994. Xiula falta Baba. L'entrada sobre el jugador uruguaià. Ahí tenim el capità Santiago Estolaza, que se'n va cap endavant. El rebuig de Branco ha tocat la pilota amb Daniel Fonseca, per tant es fa servici de banda. Beneficia Brasil, llança Branco. Estem ja en el minut 16 de la primera part, empat a 0 a este encontre entre Uruguai i Brasil. Ara el senyor Baba, Ángel Juan Baba, xiula falta. Ahí està Ciño manant a la seva davantera, que se'n vagin, els seus companys, que se'n vagin cap endavant. I Branco llançarà la falta des de molt lluny, com en ell és habitual. Ahí està Müller. També ha acudit a rematar Marcio Santos. L'àrbitre li diu al jugador uruguaià que passa més enrere la seva posició. Allà va, el llançament directament a porta, fora. Branco té una potència gran en el seu llançament, però el valor serà directament fora de la porteria que defen Roberto Siboldi. Ahí el tenim. A Roberto Siboldi, amb el dorsal número 1. Llançarà Roberto Siboldi en cama esquerra. Baló al cercle central, toca Rai. No arriba Müller, tampoc arriba Bebeto. Ahí sí que al final Müller fan la pilota, però li fan falta, li agafen de la camisa. No el deixen anar. I Dunga deixa rere el baló, no. No serà Dunga, és Rocha qui clava ja la pilota per la dreta per a Jorginho. De nou Ricardo Rocha. Baló a punt de penal, allí no hi ha cap jugador de Brasil. I el baló per a Siboldi. Llançament de Siboldi. Toca de cap Dunga. També Raí, falta. Falta de Raí, l'àrbitre argentí no està. Crec que xiulant les faltes d'uns i altres no estan medint igual o mesurant com vostès vulguin igual a un equip i a l'altre. Enzo Francescoli, Santiago Estolaza, junta el baló. Ja està el baló en moviment, ha tallat bé la defensa. Estolaza que toca de cap. També Marcio Santos. Ahí tenim Ciño, Branco. Baló arrere. Dunga canviant a la dreta. Corre Jorginho. No pot evitar que Baló se'n vagi fora per línia de banda. Servici a càrrec d'Uruguai. I és Nelson Cabrera. Nelson Cabrera. Estolaza endarrerint. Baló que trau Guillermo Sanguinetti. Directament fora de banda també el servici per a Jorginho. Ja en Sant Jorginho. Iguarrai. Baló arrere. I finalment Jorginho de nou de banda. No controla el jugador d'Uruguai. I una altra volta fora de banda, com poden veure vostès, el xoc no és massa brillant, però almenys el resultat de manté 0-0, que és el que li dona emoció. Ha hagut una falta clara, comença per Fernando Kamnakis, al davanter centre brasiler Müller. Fernando Kamnakis, el jugador que marca al centre davanter Müller de Brasil. Per cert que Leonardo no està tampoc avui convocat ni a la banqueta, eh? El jugador del València. Brasil té
Com a jugadors a la banqueta, Ceti, Cafú, Antonio Carlos, Palinha i Valdeir. Homes com Careca o com Leonardo, jugadors habituals o d'altres alineacions, titulars de Brasil, avui no estan a la banqueta. Mentre que Uruguai té a Salazar, per si de cas poder entrar, encara que no està en perfectes condicions, per això necessita l'equip titular. I està esperant una oportunitat, si és que arriba, quan el balón se li va a Branco, que volia fer jugada en solitari. Per la línia de banda, servici que farà Uruguai, minut 22 pràcticament ja de la primera part. I allà l'estadi Centenari, a Montevideo, 0-0, Uruguai 0, Brasil 0, talla Marcio Santos. Baló a l'àrea, recupera Rubén Sosa, des de lluny Rubén Sosa, para Palinha, para Tafarel. Rubén Sosa, primer dispar a porta pràcticament del partit, minut 22 ja de la primera part. Ahí està, el rebuig de Marcio Santos. Es queda ahí, un baló que ve després a l'àrea frontal, ahí Rubén Sosa para i en cama esquerra llança. I Tafarel no té massa problemes per fer-se en la pilota. Brasil encara no ha posat en cap apuro la porteria que defen Roberto Siboldi. Dos seleccions, com hem dit, adés, saben el que és guanyar un Mundial. Per dues voltes ho ha fet Uruguai, per tres voltes ho ha fet Brasil. També Uruguai està fora dels Mundials en l'any 1978 i 1982, precisament al Mundial d'Espanya Uruguai no estigué classificada. Brasil, de no estar en Estats Units, en 94, seria la primera volta en la història del Mundial que la selecció brasileña no estava en una competició d'aquestes característiques. Quan el porter Siboldi, davant els achuchons dels jugadors de Brasil, ha tingut que llançar fora de banda. Ahí tenim Branco. Centrat el baló, bota Siboldi. I se fa amb la pilota, llança immediatament el contratat del seu equip. Baló que talla Ricardo Rocha. Ha jugat Dunga. Marcio Santos. Marcio Santos és un jugador que defen molt bé, però que la rifa moltes voltes. Ha tallat Mauro Silva. Avui no està així Mauro Silva massa des de darrere. Jorginho, autopassada de Jorginho. Les cames van i venen i l'entrada la comença Nelson Cabrera. El fora de banda volem a favor de qui és, de Brasil. Lluitaven per la pilota Nelson Cabrera i Jorginho. L'àrbitre Ángel Juan Bava havia dit que la posició era de Brasil, però no de fora de banda, sinó de falta. Dunga, Jorginho, demana Rai, que hem d'arrerir. Baló llarg, una altra volta la talla en la trajectòria, Mauro Silva. Canvia, volia canviar el baló a l'altra banda, no ha arribat on estava Ciño i baló llarg per la dreta, ahí corre Carlos Aguilera. Carlos Aguilera, bona passada buscant Fonseca i com dic abans el jugador de Brasil, Marcio Santos, que no se preocupa en llançar el baló on siga. La rifa molt, talla molt de xoc, encara que no té la tècnica depurada de jugador brasileix. Héctor Morán llança el punt de penal, reclama mans Fonseca. L'àrbitre diu que continua el xoc, ahí tenim intentant fer-se amb el baló Nelson Cabrera i veurem l'àrbitre que xiu la falta. Moltes faltes hi ha en aquest partit, una falta darrere de l'altra. El xoc parat en moltes ocasions. I ja està baló, moviment de nou. A rebut de Ostolaza Cabrera i finalment Raí clavant la cama deixa la pilota fora per línia de banda. Ahí tenim Nelson Cabrera amb el número 6. Jorginho, Dunga, canvia Dunga a l'altra banda, allí no n'hi ha ningú. De Brasil per suport recupera Carlos Aguilera. Ha tallat bé, venint darrere els homes de Brasil, atenció contra col para. Corre Bebeto per la dreta, apuntar a l'àrea, intentarà l'1 contra 1, se'n va Bebeto de moment, té que centrar el segon pal, el remà de cap, errat en una ocasió
magnífica per Brasil, ha sigut el capità Rai. I ha sigut el minut 25, quasi 26 de la primera part, quan Brasil en un contracop va molt ràpid, s'ha dut per Bebeto. Ahí està encarant l'1 contra 1 el jugador del Deportivo de la Coruña, centrant, i el remat de cap del capità Rai s'ha anat directament fora. Ha sigut una bona ocasió per a Brasil, n'ha tingut una també bona Rubén Sosa amb parada de Tafarel. I finalment testa de Brasil. Quan Rai va fer-se en el valor, l'àrbitre diu que no passa res, que continua el xoc. Fora de banda, està jugant-se molt per la dreta de Brasil. Tinho pràcticament ni s'entera. Quan recuperen els homes de la defensa, Fernando Kanapkis. Per la dreta, Daniel Sánchez. I llançament llarg, esperava Rubén Sosa. I el baló se'n va als dominis del capità Ostolaza. Ostolaza no ha pogut passar com volia i Raís el que recupera per a Brasil. Baló mundial per a Müller per l'esquerra, marcat per Daniel Sánchez ara. Müller, centrada de Müller, punt de penal, no arriba Bebeto, atenció des de darrere que arriba Jorginho. Bebeto per a Jorginho, dins de l'àrea, Jorginho intenta línia de fons, centrar i córner. El primer córner per a Brasil. Minut 27 de la primera part. Ahí tenim, canviant Müller, ha rebutjat la defensa, era Nelson Cabrera, recupera finalment Bebeto de primeres per a Jorginho, baló queda mort entre Francesco i Jorginho. Jorginho que centra, toca el porter Siboldi, córner. Ahí tenim Tinho per a llançar en cama esquerra des d'este costat. Llança Tinho i el baló al pal o l'ha tret el defensa. La cantada de Siboldi, el baló al pal o el trau el defensa que cobria ese pal. La qüestió de Boro, crec que era Guillermo Sanguinetti. Amb el número 4, el càtet del baló al pal. Veurem si hi ha repetició de la jugada. Ara Beto de l'altra banda i gol de Rai. Ha tancat molt el baló Bebeto i el gol de Rai puja al minut 28. Ahí està la repetició, entra Rai a rematar. Omarcio Santos, perquè els dos han entrat buscant els dos la bola. Si veu la jugada d'una altra posició, podrem comprovar qui ha rematat, si és Rai o Omarcio Santos, perquè han entrat els dos amb una errada de la defensa uruguaiana. Ni els defensors ni el porter han estat atents a rebre la pilota. I de moment 0-1 amb el marcador. Quan se mona Nacho Francisco, li falta de Raí correcta. Correcta la falta, la xulada per l'àrbitre argentí, senyor Bava. Ha tallat el Ricardo Rocha, baló per a Jorginho. Sembla que ara està Brasil ben assentada al terreny de joc. Jorginho canviant per a Branco. No hi ha repetició del gol. Branco llança. Müller que no arriba. Uruguai ara té la contra i 0-1, de nou Ricardo Rocha tallant molt bé, baló per a Jorginho, se li va la pelota, Jorginho tampoc arriba Fonseca, juga per a Raí, Dunga demana, ahí està Dunga, Dunga per la dreta, Jorginho para amb el pit, de nou Brasil a l'atac, per l'altra banda demanant, ahí està, rebenta el baló, Tinho que demanava, pica i ahí no n'hi ha ningú per buscar el remat i baló a les mans del porter. De moment tenim que deixar el gol a dos personatges, Raí per una banda i Marcio Santos per l'altra, con nova repetició del gol, només que una i des de la mateixa posició, no d'una altra. Els dos jugadors han entrat a buscar el baló, no sabem qui de dos ha sigut l'últim en espentar-lo al fons de la porteria. Ostolaza darrere per a Sanguinetti. Baló que juga Uruguai de primeres, corre Rubén Sosa i xiula fora de xoc. Protesta Rubén Sosa, diu que no. I ahí l'àrbitre assenyalant-li a on estava la posició del jugador uruguaià, que era antirreglamentària de fora de xoc. Tenim Tafarel per a llançar. Mal Tafarel, recupera Uruguai. Atenció a l'oportunitat d'Uruguai, errada perquè una altra volta Ricardo Rocha s'ha fet amb el baló. Espectacular el central brasiler.
Perfecte, Nisa Llavor, de tallar els avances del conjunt uruguaià. Branco, Müller, de nou Branco. Centrada de Branco, fora de banda, encara que només havia un punt nome, que era Bebeto. D'ahí que Raí demanant a la pilota una miqueta més endarrerida per intentar arribar al valor. Si Uruguai perd avui, perd moltes possibilitats d'estar al Mundial. Si guanya Brasil, guanya moltes possibilitats d'estar al Mundial. Així la festa anirà per barri, segons el que prengui o el que guanyi. Müller, intent de centre de Müller, valor que queda mort a l'àrea menuda. Bebeto endarrerint, el valor de Jorginho fora. Volia i demanava i tenia tota la raó del món Bebeto que li tornara la pilota Jorginho, però quan va ja en el valor controlat i buscant porta, i és la repetició, esta no l'hem vist abans quant el gol. Amb esta posició de la càmera no hem vist el gol, ahir haurem vist clarament qui dels dos el feia, o bé Rai o bé Marcio Santos. Qualsevol cas, igual té, el gol puja al marcador per a Brasil. Brasil guanya 0-1 a l'estadi Centenario, o Centenari, el que preferisquen vostès, a Montevideo. Quan juga de nou Uruguai, ha perdut la posició Héctor Morán, recupera, o volia recuperar el seu company Guillermo Sanguinetti, no ha hagut ocasió de fer-se amb la pilota fora de banda, es beneficia Brasil. Canal 9, amb les eliminatòries del Mundial del 94 per les 15. Sud-americans. Este és partit que correspon al grup B de tots que juguen avui. Uruguai, Brasil, l'altre és Bolívia, Ecuador. Amb el grup A avui es juguen dos partits també: Paraguai, Perú i Colòmbia, Argentina. Paraguai, Perú i Colòmbia, Argentina. Argentina és primera de grup 4-3, Colòmbia segona de grup 3-1. Paraguai i Perú estan, Paraguai amb un punt i Perú amb 0 punts. De guanyar avui Argentina, Colòmbia, o només que empataren, juguen a Colòmbia. Argentina ho tindria molt claret, i ese caminet d'anar buscant el Mundial del 94. Ahir en ese grup només qualifica un equip, mentre que en este grup bé qualifiquen dos. En este n'hi ha 5, en l'altre n'hi ha 4. Quan du la pilota uruguaya, ho toca Carlos Aguilera. Ha rebutjat el Dunga. Controlant estan els homes de Brasil. Jorginho per el centre, a punt de perdre. És Raí qui llança molt fort, s'alça la bandera, com poden comprovar, per banda del xutxe. I hi havia dos homes ja al avançatge de Müller i Bebeto, els dos en posició antirreglamentària de fora de xoc. El llançament de darrere, Tamnakis. Tamnakis llançant, rebutjant la defensa. Res, rebuig més gran encara dels homes del centre del camp i el control que fan els defensors uruguaians. La pilota per a Enzo Francisco, li a punt de perdre, recupera per la dreta Guillermo Sanguinetti. Corre Sanguinetti, demana Aguilera, és el que rep. Aguilera volia fer la trena, talla Marcio Santos. Ara la trau molt bé, valor per a Ciño. Ja falta a Ciño quan ja havia controlat este home Müller. Ahí està Mauro Silva, també Marcio Santos. Els jugadors de Brasil deixen passar el valor per a perdre temps. Això, la temporada que ve, diuen els àrbitres que van a posar-ho molt seriosament, se van a prendre molt seriosament i van a sancionar els jugadors i equips que perguen temps d'esta manera descarada. 34 minuts de la primera part, 0-1 guanya Brasil a Uruguai a l'estadi Centenario de Montevideo. El rebuig de Marcio Santos, malament, però el capità Santiago Estolaza que rebutja. Ahí tenim Müller, perd el valor davant Héctor Morán. Continua jugant Brasil, Mauro Silva, encara que l'àrbitre crec que havia xulat algo. Efectivament, hi havia sentit el xulit de l'àrbitre i l'àrbitre sí que havia xulat falta, que la traurà immediatament Daniel Sánchez. Llançament de Daniel Sánchez a l'àrea, cau Rubén Sosa. L'àrbitre diu que el xoc continua. Talla Kanapkis, toca Raí, valor de nou a l'àrea, corre Rubén Sosa. Diu la falta ara a l'àrbitre per l'entrada de Rubén Sosa Branco, que intentava fer-se la pilota Branco, que es tomba en l'herba. 12 segons i minuts que se puguen arrossegar són bons per a Brasil.
Ahí está Ricardo. Tafarel farà el llançament de porteria. Llança Tafarel. No ha pogut controlar com volia el jugador de Brasil. Ahí una altra volta l'espenta amb el braç de la dreta. De Rubens se juga Aguilera, baló darrere. Aquesta zona juga el número 4 de Uruguai. Quant ha rebutjat Escolaza, havia jugat Sanguinetti. El baló se rifa una i altra volta al centre del terreny de xoc. No el controla ningú, ara per fi sí, baló a terra per banda de Nelson Cabrera. Sanguinetti, Escolaza, volen avançar tots des de darrere, no poden. Hi ha una falta que xula l'àrbitre, senyor Baba, en curt, Escolaza. Ha rebut posició a Nelson Cabrera, al punt de penal. Baló que queda ahí al mig de l'àrea, ha tallat Mauro Silva, recupera Branco. Bon control de Branco. Müller que no arriba. Domina ara Uruguai estos últims minuts de la primera part. Està jugant Héctor Morán, baló per a Sanguinetti. Continua ahí, està Enzo Francesco, li se'n va de darrere amb molta força Jorginho. Jorginho per la dreta, Bebeto. En el 1 contra Bebeto a terra, Tobal. La pelota per a Kanapkis. Kanapkis continua, intenta fer la trena per amb un Rubén Sosa, tallat Raí. Recupera Ciño. Li entra no solament a Ciño, li furten la cartera. I finalment la juga Kanapkis una altra volta per a Enzo Francescoli. Corre Francescoli per la dreta. No pot fer-se amb el baló. Ciño sí, Mauro Silva a terra. Deixa per a Raí. Val tot així. Tot o quasi tot. Bebeto. Arrere Bebeto. Ha rebutjat Jorginho a la dreta de nou per a Bebeto. Bona posició del jugador del Deportivo. Encara l'un contra un. Se'n va per la dreta. Quin baló li clava. Centrada de Jorginho. I ara sí. Siboldi amb la millor jugada de Brasil. Almenys la més trençada. Duta perfectament bé per Bebeto i Jorginho. Quan toquen encara a Brasil. És Ciño que dura la pelota sobre per l'esquerre Müller. Continua baló a l'àrea. Bebeto remata. Fora! El baló de mitja volta de Bebeto ha tocat el porter Siboldi. Este que toca des del cantó i deixa cantó al córner número 3 amb el número 2. Ha convertit Brasil el primer gol del partit, minut 38, estem ja de la primera part. La jugada repetida, Ciño, Bebeto descarga sense pensar-se-ho i Siboldi toca en la punta de dits i baló. Quan llança en la dreta, tanca molt i ara para si ve Roberto Siboldi. El porter uruguaià que mira a la dreta, mira a esquerra, no hi ha ningú i llançarà des de la seva àrea. Llança fort, 5 minuts per arribar a la fi de la primera part. Talla Jorginho. Recuperen els homes d'Uruguai. Baló d'Aguilera per la dreta, la tren a punt de penal. Tafarel amb la mà de primeres. Branco. Era Ciño. Torna Ciño. Li furta Héctor Morán. Baló de Rubén Sosa, de nou Héctor Morán des de molt lluny. El rebús de Marcio Santos, ahí estava també clavat Mauro Silva. Bebeto de primera, com la juga Bebeto. Müller, pelota ja ve Kanapkis. Müller i Kanapkis, finalment toca Müller, fora de banda. El llançament Sanguinetti, en curt per a Morán, de nou Sanguinetti. Canvia. Para amb el pit, Rubén Sosa no, és Enzo Francescoli, el que demanava era Daniel Fonseca, que no està entenant-se molt de la pel·lícula, Francescoli que l'havia passat el baló però massa llarg, se n'ha anat i no ha pogut arribar Fonseca, que el dia que estigués Pirafón davant el València l'any passat jugant amb el Nàpols, i des d'entonces que han fet ja molt més gols des que fico aquella jornada. Baló fora de banda. Rubén Sosa no fa que cridar l'àrbitre a obrir els braços i reclamar, encara que el jugador del Real Saragossa avui el futbol italià tampoc està fent massa. Però de banda Nelson Cabrera. Juga Uruguai a punt de perdre la pilota, estan els uruguaians de defensa. Això és molt perillós. I finalment el baló de nou per a Nelson Cabrera. Ahí estaven
fent de tot, bolillos quasi quasi, però si se perd la pilota ahí és perill de gol imminent de l'equip contrari. Rep el capità Ostolaza, Cabrera, de nou Ostolaza, llançament des de molt lluny. A la dreta no n'hi ha ningú, talla Branco, recupera Sanguinetti, talla de nou Mauro Silva, ara hi tenim Müller i Sanguinetti, falta clara, protesta el jugador uruguaià, que cara, si l'ha agafat de totes les bandes, era impossible que se n'anara, ahí estava entre Daniel Sánchez i Sanguinetti, intentant dugar-se un valor que se'ls anaven duent ja Müller. La falta la traurà Branco, darrere d'ell està Mauro Silva. Branco al cercle central, Mauro Silva. Avui molt endarrerida la posició de Mauro Silva, més que altres partits que mig Brasil. Ricardo Rocha se'n va per el centre, canvia per a Branco. Allà tenim buscant el valor Aguilera. La errada, la passada de Branco. Recupera precisamente Spame, Enzo Francescoli, el cap de Marcio Santos. Branco, llançament a terreny de ningú dels seus companys, el que corre Daniel Sánchez, i abans es pica fora per línia de banda, fan la pilota. En Cus Sánchez, ahí està Sanguinetti. Sanguinetti per el centre, valor que toca Ostolaza, ahí el tenim, canviant a Cabrera per l'altra banda. Cabrera, valor, llarg, a l'àrea, el rebús de cap, ha sigut de Marcio Santos, i el servici de banda. Demana Francesco i també Ostolaza. Finalment valor a l'àrea, ahí estan tots. Calla ningú, ahí estava, buscant el valor. Fonseca, atenció, encara hi ha perill per a Brasil. No, el trau bé la defensa brasileña, molt tancada la sessió de Brasil. Se juga la vida avui. El seleccionador Parreira li roba la cartera, ja tenim Bebeto, Bebeto per a Müller, atenció al contracol, Müller, Bebeto, es desmarca Bebeto, valor que no arriba, torna Müller a rebre, Müller que ara sí s'entra, Bebeto tampoc, Bebeto darrere per a Jorginho que ve a xutar, Jorginho busca la jugada en solitari, ja falta que no xula el senyor Baba, i és de darrere Cabrera, marcat per Jorginho, toca Jorginho, valor fora, línia de fons, servici de porteria, últim minut de la primera part, Uruguai 0, Brasil 1. I el servici de porteria que farà el porter Roberto Siboldi. Oportunitat del contraatac ara mateixa de Brasil, entre Müller i Bebeto, però ben coberts els brasilers per la defensa d'Uruguai. Com ara, quan Bebeto lluitava per un valor que trau molt bé i sense massa complicacions, encara que sí al rebutjar el Fernando Canapquis. Ara controla Uruguai, a punt de perdre, se la juga sempre el central uruguaià. Aguilera, llei d'avantatge, a la dreta Sanguinetti. Continua Sanguinetti. Retrasa per a Morán, Sanguinetti, canviant a l'altra banda, ahí no n'hi ha ningú dels seus companys, el valor fora de banda, servici que farà Brasil, quan passa ja quasi, quasi un minut per nostre rellotge del temps reglamentari, augment de temps que dona l'àrbitre argentí, quan trau de banda Jorginho, rep de nou de Dunga, valor per a Dunga una altra volta, Dunga allarga la pilota, ahí tenim Müller, marcat per el seu defensor, fora de banda. Es queixa Müller, declara agafat, el defenia com sempre Canapquis i ha segut Cabrera que ja està darrere però el porter Siboldi. Llança Siboldi. Valor a la frontal de l'àrea de Brasil, Ricardo Rocha que rebutja de cap i Dunga finalment. Müller, 82 contraris, del primer dins del segon no. Valor per l'esquerre, ahí tenim Jorginho, li claven la bota en el cap, ha sigut Enzo Francescoli, Jorginho que queda tombat en l'herba, la cama de Francescoli anava al cap de Jorginho, Rubén Sosa li diu a l'auxiliar de Brasil que se'n vagi a fora, i crec que Rubén Sosa devia dedicar més a jugar,
que a protestar o a dir el que passa i no se'n canvia el tenen. Sempre braus o se'n creu. Manant a uns i a altres. I jugant molt poquet. Ni Fonseca ni Rubén Sosa han justificat absolutament res en esta primera part. Ja dic que Fonseca ha justificat tot jugant amb el Nàpols contra València de la Copa de la UEFA la temporada passada, precisament al inici de la temporada. Baló llarg ara. Està Marte Santos. Endarrerida per al porter, efectivament. Tafarel. Sense complicar-se molt. Ahí està Jorginho, que té que botar la cama del contrari. Continua Jorginho, demana Dunga. En curt. Està jugant Brasil. Ahí tenim Raí. Canvia Raí Branco per aquella zona. Para Branco. Ahí està jugant per a Bebeto. Bebeto al punt de penal. No arriba ningú. I de darrere Kanapkis una altra volta. Se ho juga tot. I s'arriba a la fi de la primera part. Una primera part molt embolicada. Un parell d'ocasions. I el que superarà més que l'altre en quant al joc es refereix, ha sigut més força i altra cosa. Però que a la fi s'ha solucionat la primera part en quant als gols es refereix. Amb un gol després de llançar Bebeto un córner per la dreta del porter uruguaià, si vol dir, i entrar al remat tant el capità Raí com l'home que defensa Marcio Santos. El baló entre dos jugadors, ha entrat suau, ha entrat al fons de la porteria de Siboldi. I si el gol és l'únic que hi ha al marcador del centenario a Montevideo, quan ja falta que xiula contra la selecció de Brasil. Sembla que no hi ha cap canvi en relació a la primera part per banda d'uns i d'altres. I per tant, els mateixos homes que m'han pres el partit són els que m'han pres en este segon temps. El partit és transcendental tant per a Uruguai com per a Brasil. Els dos, com saben, estan en el grup B d'esta classificació, quan es llança porteria fora. I ahir encapçala Bolívia, que juga avui davant Equador en un partit de seleccions que encara no han perdut cap encontre. Bolívia ha jugat 3 partits fins ara, sense comptar que també juguen avui. Ha guanyat els 3, per tant, té 6 punts més 10. Quants gols es refereix a un de 10? I Equador, perquè té 12 gols a favor i 2 en contra. I Equador ha jugat 3 partits, n'ha guanyat un, empatat 2, té 4 més 5. Mentre que Brasil i Uruguai estan en 3 punts, un més 2, l'altre menys 1. I busquen, per tant, una plaça que doni opció a estar en els Estats Units. Classifiquen 2 en este grup. Bolívia, de guanyar avui davant Equador, tindria moltes possibilitats d'estar ja. Per tant, la segona plaça, encara que queden molts partits per davant, la segona plaça és la que tenen que estar lluitant equips com Equador, Brasil i el propi Uruguai. Quan juga Daniel Fonseca, canviant a l'esquerra, per ahir apareixerà, com sempre, Nelson Cabrera. Efectivament, entra Rocha, xiula, falta l'àrbitre. L'entrada de Rocha al jugador d'Uruguai, Rubén Sosa, amb el número 11. Ahí estan protestant l'àrbitre, que és l'argentí Àngel Juan Bava. Ahí tenim amb el número 11 Rubén Sosa, amb el número 9 Daniel Fonseca. I a Enzo Francescoli, que sense cap dubte serà l'encarregat de llançar la falta. Aguilera, Francescoli, Rubén Sosa, el mateix Fonseca, homes que juguen al futbol italià, que no volia saber res d'ell. Cubillas, el seleccionador nacional, que a la fi ha tingut que parar amb ells. Atenció, llançament de Francescoli, para Tafarel. Llançament de Francescoli, salvant la tanca d'homes de Brasil, però ha parat aquest home, el porter brasiler Tafarel, que llança ja la repetició. Francescoli, que llança, i para bé Tafarel. L'atac el duia Müller per Brasil. Ha tallat Daniel Sánchez. El valor que torna a estar per rondant el terreny de xoc uruguaià, fora de banda, beneficia Brasil. Ahí tenim Branco per a llançar de banda. El demana Baló Ciño, també demana Müller, Müller per a Ciño, Ciño per a Branco, Branco al punt de penal, llarg el baló frontal de l'àrea, Bebeto amaga, no entra el bot.
Dunga sí, Raí també, torna valor per a Raí i rebutja Cabrera fora de banda. 100.000 almes caben en l'estadi del centenari a Montevideo, 100.000 persones, però avui com poden comprovar quin regat acaba de fer Jorginho, quin altre. Jorginho per la dreta, se'n va de 3, de 4, atenció Jorginho, línia de fons centrada, bota Müller, no arriba, talla la defensa, Branco, massa llarga el valor, arribarà Müller, sí que arriba, centrada en cama d'esquerra, el rebús de Kanapkis, ahí està Ciño de nou, ofensa amb la pilota. Una vez Racinto mata en l'herba, encara que juga Ciño, té que endarrenir. Ahí està parant la pilota Bebeto, Bebeto per la dreta, Raís en va Jorginho. Jorginho dins de l'àrea, amaga, l'1 contra 1, s'embolica i ara no. Abans ha driblat 3 o 4 jugadors, ara persem a Francescoli, Rubén Sosa. Va, Rubén Sosa, Fonseca, Rubén Sosa deixa passar. És Aguilera, Aguilera endarrerint per a Cabrera, Cabrera per l'esquerra, Fonseca, falta. La falta, la xiula l'àrbitre, senyor Baba. Demanen targeta a jugadors uruguaians, no hi ha targeta, tan sols xiula la falta. Jorginho i Raí raonant, ahí està l'entrada de Ricardo Rocha. Diu que no passa res i no, com si no el coneguerem. Jugant Uruguai, l'àrbitre diu que no passa res, reclama Fonseca. Baló en contracol per a Brasil, atenció Bebeto per la dreta, demana Müller al centre, Bebeto remata porta fora. El remata porta del brasiler Bebeto, jugador del Deportivo de la Coruña. Ahí està la repetició, la vista del porter Roberto Siboldi, no li fan falta oïnes al moment, de moment. I el llançament del mateix porter Siboldi. A tocar de cap el jugador d'Uruguai, intentant fer-se en la pilota, estava, no ho ha aconseguit, Guillermo Sanguinetti. I ja en fora de banda, que servirà Branco. Fora, que se li va també a Müller. Daniel Sánchez deixa perquè siga Sanguinetti, l'àrbitre diu que no. I no serà fora de banda, serà falta, entonces. Efectivament, falta en Club Branco, Ciño, Müller, Ciño de nou, mal la jugada entre Ciño i Bebeto, no ha arribat el valor, ja tenim Mauro Silva, avui juga molt, molt darrere Mauro Silva, no passa pràcticament al terreny de xoc d'Uruguai, almenys en el temps de la primera part i en el que portem de segona. A l'ho picat, que toca Jorginho, el rebut de Daniel Sánchez, hi ha una falta que dona ahí d'avantatge l'àrbitre, Ciño, arrere per a Branco, de nou Ciño, li surt en la cartera i el valor rebutjat per Branco, fora de banda, Sanguinetti, Ostolaza, Giardo Ostolaza, i falta que xula l'àrbitre a Daniel Fonseca, que s'agafa el cap, l'entrada de Daniel Fonseca sobre Marcio Santos, ahí tenim Branco, i Fonseca Baba, l'àrbitre argentí, que aturó la falta i que li diu a Marcio Santos que s'alce. El públic xula, és normal. Marcio Santos aprofita per estar tombat en herba uns segons. Així va el tot. I estem en els primers 8 minuts de la segona part. I encara el marcador està igual, 0-1, guanya Brasil a Uruguai en Montevideo. Llançament de Ricardo Rocha. Rai que toca. Corre Müller. Para la pilota Müller. Centrant de Müller. Perd el valor el porter Siboldi. Rebutja Morán. Fora de banda. Ocasió per a Brasil. La centrada de Müller. I si vol dir que rebutja davant Bebeto. Branco, Müller, se'n va bé Müller per l'esquerre, però li furten la pilota. El baló ja impulsat al terreny de xoc de Brasil, talla el cap de Ciño. Corre Dunga per aquesta zona.
Balón a l'esquerra, apareix Cabrera, deixa per a Rubén Sosa, volia fer la trena, no s'entera. I tacó per a Jorginho. Està Rai, falta. I la falta jurant en contra de Brasil. Si ha pegat una espenta clara Rubén Sosa, vamos. La espenta de Rubén Sosa és claríssima. I l'argentí Baba, que no xiula res en contra de Brasil. És, vull dir, a favor de Brasil. Tot el xiula a favor d'Uruguai, pràcticament. Menys quan la cosa ja s'apropa a l'àrea brasilera. I entonces, con tots. Atenció, Branco. Llançament, busca Müller. Müller darrere, baló per a Ciño. Més darrere encara Ciño, per a Branco, pràcticament a caminar Branco. Ara passa a buscar Müller, baló a l'àrea, l'agafen, falta. Esta vegada suposa que sí, haurà xiulat. Agarró, Calbot, li han fet de tot. Müller quan anava a entrar a l'àrea. No sé si ho ha una jugada repetida, però ha dut de tot. Calbot, col de puny. I ahí està Rai. Branco. Ahí se sent de tot, ahí. No sé si vostès escolten, però jo escolte per auriculars, ahí. Coses molt, molt grosses. Quan ahí està Rai, llança la falta, rebutja la barrera. Que tancava aquesta defensa d'Uruguai quan hi ha un baló llarg que no en contra rematador, sí que en contra homes que rebutgen. Morán ha perdut. Morán recupera ràpidament. Marcio Santos deixa per a Jorginho. Dunga té la vora per davant, vore aquí Bebeto. Bebeto canvia bé. Müller deixa per a Ciño. Ara sembla que Brasil domina una miqueta més. El centre de Ciño, baló, atenció, opció de gol, fora! La gran ocasió del partit l'acaba de perdre Raí. Era un gol que podria haver sentenciat en contra. Minut 11, segona part. Para amb el Pirraí, creua fora. Fora, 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 fora. Que gran ocasió repetida, la vegem. Tanquem el suït. Pensaven que valorava el fons de la porteria. Raí erra. Domina Brasil, Uruguai està nedant intentant guardar la roba i buscant un gol que empate el partit quan ha tingut la gran ocasió de desnivellar el 0-2 i deixar pràcticament la cosa clara quan ara tenia opció Fonseca. Així de darrere Tafarel, cobria bé Ricardo Rocha i baló per al porter que juga a la dreta, per a Jorginho de primeres. Raí que no arriba, ha tallat bé la defensa. Uruguai que juga darrere, Red Morán. Morán a la frontal d'àrea, talla Ricardo Rocha. Amb molta potència, és el jugador brasiler. I ahí està, rebent la pilota i l'espenta Bebeto. Se l'endú ja bé, se l'endú Kanapkis. Ara el que toca finalment és Dunga, fora de banda. Canvi. Adrián Paz va entrar per Uruguai. En el joc de Rubén Sosa, que ja dia que no es feia que protestar, si sí, dona un beso cariños. Adrián Paz amb el número 7, minut 12 de la segona part. Per Rubén Sosa. Rubén Sosa molt de protestar, però ni una, ni una, ni una. Atenció que Sacha Altuves des de lluny. Semblava que Sacha Altuves de molt lluny, fora de xoc. El baló va a la porteria, però ja havia xulat l'àrbitre, fora de xoc. Estava Xuxa en la bandera alçada. I ja havíem vist la posició antirreglamentària del jugador uruguaià. Veurem ara si n'hi ha repetició i la jugada és d'un altre angle. Sí, no, ja està entregant el valor de la porteria. És una miqueta abans. Quan Tafarel trau de porta. Ja bullia, bullia, bullia el centenari de Montevideo. Però el xut passant la bandera deixava ja la jugada anul·lada. Uruguai a l'atac, així no juga el top per el tot. Adrián Paz, primera volta que toca el baló. Centrada des de la línia de fons, directament el baló se'n va fora. El baló entra ja de fora dins. I es fa servici de porteria. Encara que Aguilera estava reclamant-li ahir el xema a l'àrbitre. Ahí està, la jugada repetida del gol anul·lat al mateix Aguilera.
Ha parat molt bé amb el pit, el deixa caure i de primer és conforme ve, Nyenya al bombo, aquí t'espero Baldomero i el baló va al fons de la porteria, però la jugada anul·lada. Quan hi ha l'atac de Brasil, que continua guanyant per 0-1 i la gran ocasió de Raí de fer el 0-2. A partir d'ahir, Uruguai escalfa una miqueta i sembla que en aquests últims minuts ja estem apropant-se ja al primer quart d'hora de la segona part. Uruguai demana força a Adrián Paz. Juan Branco va servir de banda, servici de banda de Branco. Toca Müller, no va ningú, rebutja la defensa i està sempre Kamnaki, Sánchez tancant la defensa, Mauro Silva, Dibarray, Dunga, i si la Ciño, per ahí està Ciño, de nou valor per a Dunga, canvia Dunga a la dreta, no arriba valor a Raí, ha tallat Ricardo Rocha, ara sí. Ahí està Jorginho lluitant amb dos contraris, finalment valor per a Fonseca que va lluitar-lo de darrere, entra en xoc Raí, falta. I Fonseca que li diu de tot a Jorginho. Escoltava jo per els auriculars, escoltava de tot. Em va servir ja Uruguai la falta. És Nelson Cabrera qui llança fort. Ahí està votant Fonseca, queda baló mort. Ningú s'entera i ha rebutjat ahí la defensa de Brasil. Müller que no arriba, Daniel Sánchez servirà de banda. Deixa per a que siga Sanguinetti. Llançament de Sanguinetti, corre Branco, també Adrián Paz. Ja m'he de dir que el joc continua. Müller molt bé tocant el baló, conforme li venia deixant-lo a Bebeto. Se desmarca per l'esquerre, Ciño, baló per a Ciño, d'arc, se li va. L'imbat, Ciño el baló i el rebuig és de Kannakis, ara no s'han detingut Kannakis. Quan t'ha clavat la cama a Branco fora de banda davant Aguilera. El jugador del Torí que lluita intentant llançar de banda, no perdre temps. Daniel Sánchez, Ostolaza. Continua Ostolaza, canvia a la dreta. Sanguinetti. Ha perdut Sanguinetti el valor, recupera Bebeto, deixa Bebeto per a Raí. Allà la té que eixir Jorginho o darrere Dunga. Dunga és el que rep, no, Jorginho, ja sabien que sí, Jorginho. Raí, falta. Falta que ara sí la xiula l'àrbitre. Era claríssima la falta a l'entrada segur de Daniel Nelson Cabrera al capità brasiler Raí. La temporada que ve Raí és a São Paulo per a jugar al futbol francès. En terra vol fer-se amb la pilota Bebeto, no ho aconseguís. Havia caigut el seu company. Per terra Bebeto volia veure si rondava el colomer i s'enduia la coloma. En este cas el baló, però finalment no ha pogut ser. Baló de banda. De nou falta, clara. Se dedica ara a xiular-la en contra de Brasil. Era Mauro Silva que ha vingut a l'atac per primera... No, era Müller. Era Müller que corria per la zona, ja que estranyava a mi que Mauro Silva anava a l'atac quan s'ha jugat molt endarrerit tot el partit. I més ara amb el 0-1 defensant i aquest gol. Quan juga Cabrera, l'àrbitre li diu que s'alce, que no passa res. Aguilera, canvi de baló per Brasil. Aguanta Bebeto, no pot driblar, però sí recupera Ciño. Continua Ciño, i d'un contrari, no el del segon. I ha segut Morán. El que ha tocat, baló per a Francescoli, se'n va per a dreta Francescoli, no eixe la pilota per línia de banda, la centrada d'Adrián Paz, i baló per a el jugador de Brasil Branco, falta. Falta clara, la feta per Héctor Morán, sobre aquest home que veu en l'herba, que és altre que Branco, ja li volia que s'alce, ahir apareix Adrián Paz, i Branco a llançar la falta. Llança Branco. Corre Müller, atenció Müller, opció per alçar el baló. El porter és Bessiboldi. I des fa una altra ocasió de perill per a Uruguai, protagonitzada per Müller. Que bé ho ha fet ara Müller desmarcant-se, guanyant l'esquena al rival. Però no ha pogut alçar el baló suficient perquè així molt bé. I a la desesperada Roberto Siboldi.
I ahí està la jugada que Belli guanya, li alça valor i Siboldi encara té temps de rebutjar. És contracol de Brasil, ara molt de perill, han perdonat dos voltes. Primer Raí, després Müller, i en el futbol no es pot perdonar tant. Si perdones, et pot passar qualsevol cosa. Ahí tenim a l'àrbitre, no sé què vol. Està quedant per algun jugador, està Francesco de Junta, l'àrbitre. I sembla que apareix el Dunga. Sí, el Dunga. També està Héctor Morán. També està Canapis. Bebeto demanant tranquil·litat a uns i altres, públic que xiula. Canal 9 que ofereix este encontre Uruguai-Brasil. Classificació per al Mundial, atenció, llançament de banda, valor que queda mort en l'àrea, i és Rocha, i fora! El remat final dels jugadors uruguaians, directament fora la pilota. Crec que ha rematat Carlos Aguilera. Ahí està, el remat fora del jugador d'Uruguai. Tafarel diguent a l'àrbitre que cau qualsevol cosa al terreny de xoc, i Marte Santos juntament l'àrbitre Òscar Àngel Joan Bava d'Argentina. Quan trau Tafarel, rebutja bé la defensa d'Uruguai, corre Jorginho i també Aguilera, toca Jorginho, controla Bebeto, segueix Bebeto amb el valor, se'n va per el centre. Arriba la pelota Ciño, Ciño endarrerís Dunga, Dunga cap a l'esquerra on apareix Branco. Branco llançant, buscant Müller, para amb el cap, avaló arrere per a Ciño, centrada de Ciño, toca de cap, fora! El remat assegut de Müller. El remat assegut de Müller, i ahir n'hi ha un que vostè no l'escolten. Jo l'escolten auricular, però se'n recorda del pare i la mare de no sé qui. I ja va un, des que estic en la segona part, escolten auriculars que parlen de la mare i el pare, però no sé de qui. Estic intentant localitzar de qui es tracta. I si és del públic o algú de la banqueta. Quan hi ha una falta de Ciño que l'àrbitre no xiula. L'àrbitre també deixa jugar molt i així no passa res. L'entrada de Müller també podria haver sigut... Si la falta encara que sí podia donar el llet d'avantatge i l'ha donat. I valor per a Cabrera per l'esquerre. Quan arriba una altra volta valor el mateix. Cabrera entra amb els dos peus per davant com és normal tenir. Cabrera també s'ha recordat la del pare i la mare de Ricardo Rocha per el que s'ha vist. I aquesta entrada el coneguem sobradament del jugador brasiler. Ahí van tots a veure el que passa. I este sembla que és Salazar. Salazar el jugador de l'Albacete, que no podia jugar avui del tot des d'inici perquè estava algo tocat, i sembla que està fent ja exercici d'escalfament. Se va jugar tot Cubillas amb l'entrada del jugador Salazar, José Luis Salazar. Tanta atenció al llançament d'esta falta. 0-1 guanya Brasil. Centro molt passat, tan passat que es perd quasi per línia de banda, més que per línia de fons, junt al banderí del córner per l'esquerra de la porteria que defen Estome, que no és altre que el porter brasiler Tafarel. Agafa la seva carrereta Tafarel per a llançar de porteria. 22 minuts, quasi 23 de la segona part, Uruguai 0, Brasil 1. Canal 9, així es juga la vida el seleccionador, la vida esportiva, per suport, Barreira, té una espasa damunt el cap, que si avui perdia Brasil ja ha fet les maletes i cap a casa, pràcticament. De moment va guanyar Rocha. Està fort Rocha i darrere. Balo al centre de l'àrea. Rebutja Kamenakis. Ha parat la pilota Artur Morán. Canvia a la dreta. Ahí sembla que apareix Sanguinetti. Efectivament, Sanguinetti fa la trena. Roben els homes de Brasil. Balo de Ciño. Una altra volta per a Ciño. Després tocar Müller. Raí, embolicat això per als centres de Kendarrir. Dunga canvia a la dreta, apareix con Jorginho, que bon jugador Jorginho, deixa per a Dunga, Bebeto, la trena, Bebeto que endarrerís malament, i la pelota que jugada de darrere, ahí està Enzo Francescoli, canviant a l'esquerre, corre per aquella zona Carles Aguilera, falta,
Falta i primera targeta del partit, sembla que per a Ricardo Rocha. Hem vist una roja també per ahir, podria ser que... Ah, és que la jugada d'abans, en la jugada d'abans que d'ahir que parara una miqueta el xoc l'àrbitre, havia ensenyat targeta groga ja. Per tant, és la segona targeta groga per a Ricardo Rocha, que se'n va del terreny de xoc. En el minut 24, dos targetes grogues. La primera no l'han vista. Ha començat a detectar el xoc, però la càmera estava... I el receptor buscant una altra posició. I ara sí, targeta groga. Segona per a Ricardo Rocha. Veu la targeta roja, per tant, en el minut 24 de la segona part. Ara sí, que canviaran les coses. I així aixutxarà ara Uruguai buscant almenys el gol de l'empat. Està, pot ser que estigui fent-se algun canvi i així no s'entenem del que passa. Ahí està Ricardo Rocha, en recordant-se d'algú que hi ha per fora del terreny de xoc. Ja ho hem dit abans, que així el que passava, això seria el que cridava, el pare i la mare de Ricardo Rocha seria. I quan ha tingut ocasió de dir-li ho fora del camp, li ho ha dit. La gent que se'n va, però crec que passa l'àrbitre també. Nosaltres no vegem el que passa perquè tenim el monitor i vegem les mateixes imatges que vegeu amb vostès. I canvi ara en Brasil, és normal. Se'n té que anar Bebeto i serà Antonio Carlos. Quan s'ha dit l'àrbitre que hi ha un canvi, l'àrbitre diu que no se fa el canvi, es troba la falta, poca autoritat, la del senyor, el senyor Baba. Des de l'inici del partit està passant de tot, entrades de faltes que no xiula, deixa passar moltes coses. Quan es va produir ja canvi a Brasil, se'n va Bebeto, al seu lloc entrarà Antonio Carlos. I se'n va també Ostolaza i al seu lloc va entrar Salazar. Antonio Carlos, per tant, per Bebeto, és un home de defensa. Antonio Carlos, 26 minuts de la segona part del martiri per a Brasil. Encara que l'altre dia varen veure un partit de Paraguai i Argentina, on Argentina jugava amb dos homes menys que Paraguai, va fer un gol encara i després amb tres homes menys, tres expulsats d'Argentina, també havia expulsat ja un home de Paraguai, un altre gol d'Argentina, però és que Argentina té un equip de supercategoria, l'equip d'Alfio Basile, que no perd cap partit, jo que sé des de quan. Ha fet una falta, quan ja ha fet de dos canvis Uruguai, s'ha adaptat per Santiago Ostolaza, en este minut 26 de la segona part. I abans en el 16 Adrià empat per Rubén Sosa. Quan juga a Brasil intentant jugar en solitari Tinho, baló finalment que es penja a la lluita en atac Rai, ahí està Rai, deixa per a Tinho. Tinho fronta de l'àrea, Müller, atenció Müller, centrada de Müller i baló que mor als peus dels defensors d'Uruguai, començant la jugada, baló per Ancho Francescoli, corre per l'esquerra. El públic ara està totalment volcat amb el seu equip. El baló per a Fonseca. Antonio Carlos, Mauro Silva, Fonseca, Mauro Silva fica el peu, el baló no ha eixit fora de banda ni fora de res. I xula falta l'àrbitre per aguantar el baló entre les cames, Daniel Fonseca. Carlos Aguilera que reclama, Antonio Carlos ara agafarà una posició de defensa, suplint Ricardo Rocha, mentre que Antonio Carlos, Bebeto s'ha anat al vestidor. Un quart d'hora pràcticament, encara no, un poquet més, 16 minuts i mig, per arribar a la fi del partit que guanya Brasil 0-1 a Uruguai, quan juga amb Héctor Morán, deixa precisament per a Salazar, Salazar canvia a la dreta, toca la pilota Sanguinetti. Sanguinetti per el centre, baló a la dreta. Atenció, ocasió per Uruguai, més encara a la dreta és el senyorito Pat, centrada llarga, se li embalbaló fora.
Adrián Paz, substitut de Rubén Sosa, centrada passada. Igual segon pal, però no sabem de qui és, si era el segon pal de la porteria o el segon pal del córner. Una banda és el córner on estava ell i l'altre pal és el de l'altre córner. Ara ja el públic crida més Uruguai, Uruguai, ja no escolta tant l'home del pare i la mare. Muriel que toca de cap, corre Rai que ha agafat una posició una miqueta més avançada des que s'ha anat Bebeto. I va en Brasil amb un home menys per l'expulsió de Ricardo Rocha. I va Uruguai en atac, falta, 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 falta. El xoc perillós ha sigut Branco protagonista. L'entrada ha sigut forta, alça la cama excessivament, ahí està, com alça la cama Branco. Bueno, és un xoc super perillós, l'entrada de Branco, ahí tenim Daniel Fonseca, també està Carlos Aguilera, també està Héctor Monzó, Héctor Morán, Pinyo dient a l'àrbitre que les jugades més arrere. La tanca del jugador brasilès i la targeta groga que va a Borecinho, ara sí que la veiem clara, no con la primera de Ricardo Rocha que l'han tingut quasi quasi que inventar i que imaginar. 31 minuts de la segona part, targeta groga per a Cinho, indica Ángel Juan Baba, on té que clavar la tanca de jugadors de Brasil. 0 guanya Brasil, guanya Brasil fins ara. Uruguai va a llançar esta falta, Fonseca pica, fora! El valor llançat per Fonseca per damunt de la tanca, en cama esquerra, per damunt del travesser de la porta que defensa Tafarel. Màxima expectació en l'estadi centenari de Montevideo, encara que no ha acabat d'omplir-se, però és que ne caben 100.000, eh? 100.000 almetes caben ahir al centenari a Montevideo. Quan Tafarel trau de porteria, llança Tafarel, ahí està rebutjant de cap Daniel Sánchez, toca finalment de cap i buscant Müller, no arriba Müller, havia tocat Raí, Cinho, i Müller no arriba, fora de banda, favorable a Brasil. Tenia massa pressa per banda de Branco per a llançar de manya Müller. Valor per a Müller, línia de fons, córner, el córner és el primer de la segona part, el quart, si els meus comptes no estan mal, per a Brasil. Es va llançar per la dreta del porter Siboldi, i el que el llança crec que és Branco, ahí es llança sempre Bebeto, però llançarà en curt, que no està Bebeto, en curt, Cinho, amaga Cinho, centra el segon pal, entrava al remat com una moto. Marcio Santos i finalment el valor en mans de Roberto Siboldi, que juga ja per a Cabrera, està a punt de perdre Cabrera, continua encara el jugador d'Uruguai. Llançament llarg, ahí no arriba ningú d'Uruguai, a la primera Branco Raí, per Raí, recupera de nou Uruguai a l'atac de la selecció de casa. Juga per la dreta Adrián Paz, sempre amb un home menys, ara Uruguai, recorden l'expulsió de Ricardo Rocha al centre, el remat a porta i del gol d'Uruguai. El gol d'Uruguai crec que marcat per Daniel Fonseca, amb un remat de cap, després del centre, ara sí d'Adrián Paz, perfecte. I el gol de l'empat, ja hem dit que sempre jugant Brasil amb un home menys per l'expulsió de Ricardo Rocha. 33 minuts, ahí està el centre d'Adrián Paz. I com vota per damunt d'Antonio Carlos, Fonseca, i remata de cap al fons de la porteria que defensa Tafarel. 33 minuts de la segona part, empat a 1, Uruguai 1, Brasil 1. Una altra volta el gol repetit, Fonseca de cap. I una altra volta, per si no l'havien vist, ahí està creuant el valor a l'altre pal. Empat a 1 i ara sí, ja estem en minut 33. Ja quasi, quasi, des que s'ha marcat el gol, hem vist les repeticions, centre de centre, minut 35. Estem a falta de 10 minuts per acabar el partit. Uruguai 1, Brasil 1. Brasil, ja dic jo, ha perdonat massa ocasions a l'inici d'aquest segon temps. Raí primer, Müller després,
han perdut ocasions clares de batir el porter uruguaià i deixar el partit sentenciat. Ara, amb un home menys, es juga contra el rellotge, contra Uruguai i contra tots. Quan hi ha un baló fora de banda. Que servirà a Uruguai. Sanguinetti. Arrere. Canviant Salazar. Recupera Brasil. Baló per la dreta. Diu la pilota Jorginho. Jorginho l'alça, massa. Tant que se'n va fora. Quan corria Müller per aquella zona, se'n va massa el baló. Molta pressa en Roberto Siboldi, tot el contrari que tenen els brasilers, tenen els uruguaians, és normal. Quan juga de nou Uruguai. Intenten tots els homes de Luis Cubilla, perquè el partit és important i transcendental per les dues seleccions. Tinho, obri a l'esquerra, apareixerà Branco, no, Adrián Paz. Atenció del jugador, la seva sentada ha valgut el gol de l'empat, la trena mal, ara sí que talla Brasil, el Tinho que està fent una llavor gran entre dalt i baix, pujant i baixant. I veiem vostès el que dia fa uns instants, poca pressa en Brasil, molta pressa en Uruguai. Fins els suplents d'Uruguai donen el baló als brasilers perquè es facin el servici de banda. El control és de Müller, deixa per a Tinho. Tinho està a punt de fotre el baló per darrere, falta de Sanguinetti. A tenir Francesco, li diguem a Tinho que s'alce. Ahí també arriba Adrián Paz. Branco, mentre li deixen, pues avança un metre, dos, el baló. Quan ja es dona contra l'àrbitre xiula i diu que ja està bé. I llançarà des d'ahí la falta Branco. Sembla que va llançar fort, efectivament. Frontal d'àrea, Müller, Raí, els dos homes que estan en atac. No arriba ningú dels dos i ha jugat des de darrere. Uruguai llança el contracol, talla Marcio Santos. Valor que recupera Jorginho endarrerint perquè Antonio Carlos rebutge. I posició antirreventària de fora de xoc. Ahí tenim Salazar ja, valor moviment. L'atac d'Uruguai, Salazar llançant fort. Atenció Fonseca, tenia opcions. És Branco qui toca el baló amb la mà. Alça el xutxe en la bandera. La falta se senyala. El públic veuen vostès com vota allà darrere de la tanca que rodeja el camp. Aguilera i Branco que se saluden. 37 minuts i mig de la segona part. 1-1, Canal 9, Uruguai, Brasil. Estadio Centenario, Montevideo. Des de l'estadi de Centenari, llança Aguilera. Baló que para amb el pit Francescoli, deixa darrere, llançament a porta, ja un rebuig en un jugador de Brasil que estava tancant tot l'equip per la seva àrea. Ara per molt que corre, no va arribar Nelson Cabrera, es perd el baló fora de banda, i ahí tenim Jorginho per a servir de banda. Antonio Carlos que deixa de nou per a Jorginho. Jorginho llança patada llarga, i es perd el baló de nou per línia de banda, quan corria Rai per aquella zona buscant-se, fent-se amb el baló. Si acaba el partit amb empat a un gol, Ecuador, Bolívia i Ecuador juguen pel seu compte. Brasil tindrà 4 punts, Uruguai també 4 punts, les coses quedaran igualades. Però Brasil, recordem una cosa molt important, i és que Brasil està jugant tots els partits ara fora de casa. Encara li queden, per exemple, a jugar ja, li quedarà Brasil-Ecuador en el seu terreny de xoc. Brasil-Bolívia també en el seu terreny de xoc. Brasil-Venezuela també en el seu terreny de xoc i Brasil-Uruguai també a casa. O sigui, tots els restants partits que queden d'este grup per jugar per Brasil, després d'este Uruguai-Brasil d'avui, es juga tot a Brasil. Atenció a la centrada d'Adrián Paz de nou. Així que Antonio Carlos arriba a tallar. Una altra centrada de l'altra banda. Atenció a Tafarel, se fa amb la pilota. Se fa amb la pilota Tafarel. I està ara Brasil a jugar tots els partits fora. Primer empatat davant Ecuador a 0, perquè contra Bolívia 2-0, guanyà Venezuela 1-5, i veurem el que passa avui, precisament en aquest encontre que està jugant amb Uruguai i a Montevideo. Després ja la resta d'encontres, tots jugats a Brasil. Atenció de nou Uruguai, carrega l'escopeta. Ha perdut l'ocasió de defensa amb la pilota, el golejador Fonseca. En aquesta ocasió de cap ha fet el segon de l'empat de moment per a Uruguai.
Ahí tots miren el rellotge, falten 5 minuts per arribar al minut 45 de la segona part, quan sembla que hi ha un altre canvi a Brasil. Ha entrat un jugador amb el número 16, que és Valdeir, però no hem vist a qui ha substituït, com sempre. Realitzador una miqueta curt de reflexes. Ja tenim que intentar adivinar quin jugador és el que no està. En 5 minuts de temps que resten de partit. De moment, Dunga és el que ha rebutjat, ixe sí que està. Anirem fent les anotacions, Tafarel està, el porter, i Dunga també. Müller també l'hem vist, suposa. Quan hi ha una falta que xula l'àrbitre argentí, Tinho també està. Marcio Santos també. Mauro Silva també. Poquet a poquet anirem per deducció, traient la bola de que ha substituït el jugador cantat amb el número 16, Valdeir. Quan se vixi de banda el fa Guillermo Sanguinetti, deixa per a Salazar. Salazar passa llarg, seu especialitat, marca de la casa. Talla de cap, que el que segur, Jorginho, Raí que recupera. Deixa darrere per a Dunga. Dunga per a Tinho. Tinho, Jorginho, falta. Falta per l'entrada a Jorginho. L'àrbitre diu al jugador uruguaià, calma, paciència, no té revolucions massa. De nou Roy jugant. Hi ha falta, que no xula l'àrbitre, però com no se pot pitar aquesta falta, senyores? Mauro Silva. Arrere Antonio Carlos. Llarga Antonio Carlos. Corre per aquesta zona, reacciona incorporat Valdeir. El que sembla, per tant, que no està és Müller i que al seu lloc ha eixit Valdeir. Amb el número 16. Ahí està Valdeir rebent fora de banda de nou, quan havia servit de banda Jorginho. En punta de remat, ara no veiem l'àrea menuda, però això està Jorginho per servir de banda, Valdeir i Tinho. El servici se fa molt llarg, rai de cap arrere, ahir no havia ningú jugador ja d'Argentina, de Brasil, perdó. Argentina juga avui en l'altre grup, en un partit també interessant contra Colòmbia. Argentina que no ha perdut cap partit de jugats fins ara. Argentina ha jugat dos, perdó, no s'ha guanyat. I Colòmbia ha jugat dos, no ha guanyat un i n'ha empatat un. Així, Uruguai intentant desfer l'empat al seu favor. Aguilera, li lleven la pilota Aguilera, recupera immediatament Sanguinetti, canviant a l'altra banda. Mal, errat el passe i, per tant, el servici de banda per a Brasil. Quan estem ja al minut 43. De la segona part, Uruguai 1, Brasil 1. I el fora de banda que trobarà Jorginho. Rai, a terra, falta. De nou Jorginho, Rai que se'n va cap endavant. El públic que com veuen vostès comença ja a desfilar. El peix diuen i pensen que està venut Valdeir. Fora de banda se li va la pilota. Ara s'ha incorporat Valdeir. El servici de banda que fa ara Uruguai, baló arrere per a Siboldi, indicava Daniel Sánchez, que entregaran al porter i te servirà amb molta potència. No arriba ningú al baló, que vota, talla Mauro Silva, també Antonio Carlos, recupera Rai, llança de primera patada llarga Rai, a un batxa, cole on cole, i el baló se va anar fora de banda, no ho evita el porter i el mateix porter llança de banda, juga Kanapkis. Allà està Cabrera, baló al centre per als organitzadors d'Uruguai, però no concret en la passada. I el baló rebutjat en Fonseca, se'n va fora de banda, que beneficia Brasil. Que té l'àrbitre indicant-ho. Jorginho per la pilota i estem ja pràcticament dins de l'últim minut de partit. Ahí Jorginho, llança Jorginho, Rai que volia fer-se en el baló, a tocar de cap Héctor Morán. I de nou falta, ara faltes a favor de Brasil. Li reclamen tard.
i el llançament en curs de la falta. El baló que centra, Rai que toca de cap, fora. La posició avançada del jugador de Brasil. Quan finalment es llança de porteria, llançament que va fer el porter Siboldi quan estem ja en el minut quasi 46. Un mes ja està donant de més l'àrbitre senyor Baba d'Argentina. Quan juga Salazar, per Salazar el valor, el mateix Salazar llança de banda. Sanguinetti, Salazar. I Argentina, Colòmbia, Brasil, Uruguai, seleccions que han estat en mundials recents, que estan jugant-se-ho tot a les cartes d'aquests partits. I la setmana que ve també un altre partit interessant, així a Canal 9, dins d'aquests partits en contra de classificació per estar al Mundial d'Estats Units en la temporada que ve, és a dir, l'any 94. El públic que comença a anar-se en l'estadi Centenari a Montevideo. El peix se pensa que està venut. Estem en el minut 46 i mig ja d'esta segona part. Brasil no es dedica només que llançar patada a on vol i on ve el baló. Preses en els uruguaians, però no tant en els de Brasil, que aconsegueixen un altre punt i fora. I ara ja la resta d'encontres de Brasil, tots jugats a la seva casa. És a dir, a Brasil. Baló a l'àrea de nou de Tafarel. Atenció, que encontra com és bonic. El deixa caure Fonseca, intentant que pique l'àrbitre, i l'únic que va passar és que va veure la targeta groga. Efectivament, targeta groga per a Fonseca. Targeta groga per al davanter centre d'Uruguai quan s'acaba el partit. S'arriba a la fi del partit, amb este resultat d'Uruguai 1, Brasil 1. Recordem, és gol, minut 28 de la primera part. Córner que llança Bebeto a rematar. Acudeixen tant Rai com Marte Santos i entre dos toquen el baló molt suau, que entra al fons de la porteria que defensa, si vol dir.